Hola! Sabeu què és una matriosca? No heu vist mai cap? I doncs jo vos ho diré. Una matriosca, que en rus vol dir mumareta, és una pepa normalment feta de fusta que representa una dona i que s'obri per la meitat. A dins n'hi ha una altra d'igual, però més petita. També s'obri per la meitat i a dins n'hi ha una altra de més petita. I així, de cada vegada, les pepes són més petites. Si penseu que això només és una jogueta, vos equivoqueu, perquè ara vos contaré la història d'un nin que va conèixer una nina que era una pepa russa autèntica. En Miquelet tenia 5 anys i a l'escoleta ja coneixia tots els amiguets i totes les amiguetes de l'any anterior. S'hi duia molt bé i jugava amb tothom. Aquell any, però, el segon dia de classe, hi va arribar una alumna nova. Vull presentar-vos aquesta nova companya, nom Lira. I tots varen quedar molt impressionats, amb la boca badada, perquè varen pensar que era la nina més guapa que mai havien vist. Rosseta, amb els ulls blaus, anava vestida amb un vestit rosa que pareixia tret d'un conte de fades. I tot i que tenia la mateixa edat que ells, era més alta que qualsevol d'ells. I en Miquelet, més que cap altre, va trobar que na Lira era preciosa, quasi tant com la princesa del conte que estava llegint, que vivia a un castell i que s'avorria tota sola. Sí, jo crec que és la princesa, que ha decidit deixar el castell i venir a jugar amb nosaltres. I de seguida la varen acceptar com una amiga més que se podia incorporar als seus jocs. Jugaven a conions amagats, conions a l'aire. Aquest joc els agradava molt, perquè n'hi havia un que encalçava i els altres se salvaven si es posaven en un lloc elevat. I les mestres en aquestes ocasions deixaven que pujassin a les cadires, les taules i els bancs. Era festa grossa. Mocadoret, estirar la corda i molts d'altres que vosaltres segur que també coneixeu i hi jugueu, no? Na Lira, però, no hi participava, sinó que s'estimava més seure i mirar com els altres jugaven. A Miquelet li sabia molt de greu, perquè voldria que na Lira fos la seva companya de jocs. A pesar que era molt i molt tímid, un dia es va decidir i s'hi va acostar a na Lira. Hola, jo nom Miquelet. Per què no vens a jugar amb nosaltres? Perquè no em vull embrutar el vestit. En el meu país, jugar amb altres coses més tranquil·les. Ah, sí? I quins jocs són aquests? Va demanar en Miquelet, molt interessat per conèixer coses d'aquella nova amiga. I del que més m'agrada, per exemple, és el carro dels cignes. I en què consisteix? A l'hora del pati, anem fins al llac. Formam una barca al coll de 2 cignes i tots els nins i les nines de l'escola ens deixem dur per ells. És preciós. I en Miquelet obria molt els ulls mentre s'imaginava que ell també era dins aquella barca amb la seva nova amiga Lira. O millor, que eren tots 2 sols dins la barca estirada pels 2 cignes. Vine, Miquelet, que ara ho dus tu. I en Miquelet, treballant i encara girat cap a na Lira, se'n va anar amb els seus companys. Mentre se n'anava, però, li va parèixer notar com una mica de canvi en na Lira, però no sabria dir quin era. Va passar una setmana i na Lira seguia sense jugar amb els seus companys, asseguda a un racó i mirant com els altres es divertien. Després del pati, quan anaven a seure per una classe de la mestra, na Tina, una altra nina de l'escoleta, s'acosta a na Lira i li demana: Per què sempre dus el mateix vestit? Na Lira es va aturar i li diu a na Tina, amb el coll molt estirat i el cap tirat enrere, com si volgués semblar orgullosa o més alta. Què dius, Beneita? No és el mateix vestit. A ca meva en tenc una habitació plena. En tenc centenars de vestits dins un armari enorme, però tots iguals perquè és el color que més m'agrada. Aleshores, mentre deia això, va ser com si na Lira hagués baixat d'una banqueta on s'hagués pujat i si abans tenia la mateixa alçada que na Tina, ara, de cop, va quedar per davall del nas.
Na Tina va pensar una mica sorpresa que na Lira s'havia acotada per seure i també ho va fer, amb tan mala sort que va agafar un bocí de tela de la falda llarga i sedosa del vestit de na Lira, la qual es va esqueixar. Na Lira va quedar amb el cul a l'aire i mig empegueïda i mig rabiosa es va posar a pegar potadetes en terra mentre cridava. El meu vestit! Oh, el meu vestidet preciós! Sou uns salvatges! Oh, el meu vestit rosa! Davant d'aquells crits i d'aquells plors, tothom, la mestra inclosa, varen quedar ben sorpresos i tots es demanaven per què s'ho prenia tan malament si en tenia tants de vestits iguals a casa seva. La mestra se li va acostar i li va dir que es tranquil·litzàs, que no era per tant, que amb un sergit quedaria com a nou. Però na Lira plora que plora amb els punys closos de ràbia no feia cas a ningú. Va passar una hora i na Lira, una mica més calmada, asseguda a un racó encara murmurava entre cinglots. El meu preciós vestit rosa! Aleshores es varen sentir unes passes apressades en el passadís. Unes veus una mica agitades. Tothom dins l'aula va quedar mirant cap a la porta. Aleshores, la porta es va obrir i la directora de l'escoleta va entrar i va dir: Lira, mira qui ha vengut a cercar-te. Na Lira va aixecar el cap i per poc no s'ocupa. A la porta hi havia una dona grassa amb un mocador pel cap, un vestit apedaçat i cosit 1000 vegades i amb un carretó de la compra. En Miquelet tenia els ulls vedats com a plats. Primer no entenia què passava, però a poc, perquè era intel·ligent però una mica lent, va començar a entendre-ho tot. Lida, què t'ha passat, ninona, Margalida meva? Mentrestant, na Lira, més furiosa que mai, es va aixecar d'un bot i amb tota la ràbia que la seva veu i els cinglots li permetien. Aquesta no és mo mare. No és mo mare, jo nom Lira. No som Margalida, jo som na Lira. I ho repetia una vegada i una altra, i cada vegada que ho repetia es feia una mica més petita, més petita, més petita. Aquesta no és mo mare. I com més cridava i cridava, la seva veu s'anava fent també més petita, més petita, més petita. Aquesta no és mo Fins que en un moment ja ningú podia veure on era na Lira. Els nins, les nines, les mestres, la mare... Tothom es va posar a cercar na Lira per dins l'aula. Lira! On ets? On t'has ficada? Lida, Margalida, on ets, filleta meva? Acota't davall d'una cadira. Margalida! Margalida! Aleshores va sentir una veu molt menuda que deia cridant. Ho va repetir 2 pics més i la veu no es va tornar a sentir mai més, ni ningú va tornar a veure na Lira. Però en Miquelet sabia que fins que no digués la veritat no la tornarien a veure. I m'han dit que encara la cerquen.